T'estem buscant. Ja fa 2 anys que perseguim un sol objectiu. Descobrir el talent més jove de Catalunya. I des de llavors, hem trobat veus increïbles que ens han fet viure moments inoblidables. Però hem vist que si volem arribar a cada racó del nostre territori, necessitem ajuda. Aquí i ara comença el nostre nou repte. Ja estan totes. Trobar-te. A tu, que cantes a la teva habitació quan no hi ha ningú a casa, que somies en pujar als escenaris i estimes la música més que cap altra cosa. A tu, que tens ganes de viure una nova aventura amb gent com tu, apassionada, intensa, somiadora. Et busquem a tu. I farem tot el possible per trobar-te, siguis on siguis. Vols ser un o una de les concursants de la nova edició d'Objectiu Paqui? Si tens entre 13 i 20 anys i t'apassiona cantar, apunta't als càstings territorials de la teva tele local. Sigues la veu que ens representa.